entre les 6 i les 7 sempre. Així no tinc una idea ja de lo que se fa, de com estan els diaris, més o menys. Des de que van vindre de l'estiu, van començar i tinc els reculls, tots els reculls per aquí emmagatzemats. I els envia, a vegades me diuen, ei, que t'has deixat aquest article? Dic, estava dormit avui. Però normalment pues, la cosa sempre els envia i sobre aquesta base és la primera base de treball per a fer després pues, notes de premsa, pues, per a fer moltes coses. No? No sé si soparem o farem algo, res, però ja tornaré. Bé, que avui tinc el dia guapo. Vale, vinga. Adéu. Fins demà. Fins demà, tio. Et donaré dos dades. El... com es diu? L'aparcament de bicicletes de les Corts Valencianes, el demaní jo a don Vicente González Lizondo, i està posat allà des de fa 16 anys. Però abans, l'aparcament de l'Institut de Batxillerat de Meliana té un lloc per a penjar les bicicletes aixina de peu, que el demaní jo, quan arribi allí, farà 17 anys. Jo vaig en bicicleta per a aquesta ciutat almenys fa 22, 23 anys. La son no ho havia vist jo fa prous anys, eh? Fa bastants anys. El nivell d'il·lusió que hi ha en Compromís València, que jo és el que més conec, a mi m'agrada estar en la gent, o sigui, crec que l'important precisament és treballar conjuntament en la teua gent i veure com van les coses, veure la il·lusió, això et dona molts ànims. A mi almenys això és el que més ànims em dona, saber que estàs molt arropat, que estàs treballant amb molta gent i que és un projecte col·lectiu, il·lusionant per a la gent que estem dins i també una il·lusió que volem transmetre fora. Ui, com està bajando eso del compromís de la vitamina, eh? Un suc, de vitamina compromís. Això és un treball de la gent de país. És un suc que està molt bo, pensada cara a la gent jove. Sense conservadors ni descolorits. El tema descolorit, això, que passes del roig al rosa i acabes així d'una manera molt... Ja ho fem així, vale. Jo, sí. Què passa amb el dia? Ja li passaré jo, vaig a l'altre costat. Perquè jo ara anem a veure. Hem d'anar amb els papers, perquè hi ha tantes coses. Ara de 10 a 11 al mercat del Cavallal, efectivament. Després hem d'anar. A partir de les 11 estaran estos... Jo només he estat 12 anys així, treballant. Del 95 al 2007. Jo estigui del 95 al 99 sent diputat, per dir-ho així, de base, i del 99 al 2007, durant 8 anys, sent portaveu del grup parlamentari. Entonces, pues, bueno, he tingut prou de faena aquí, he tingut que treballar bastant, entonces me'l conec bastant bé, efectivament. Una experiència en general positiva, o sigui, amb algun aspecte negatiu, però en general amb molts aspectes positius. Jo guardo un bon record del treball en les Corts, m'hauria agradat que haguera estat més efectiu, però bueno, haver-me tocat oposició, pues, no sempre aconseguixes el que volies. No? Pues andábamos diciendo, señor, que a mí me cuesta lo mío hablar, que ya nos podemos casar en el Palau de les Arts y ya estamos con... Sí. El Palau de les Arts, per fer la competència desleal al sector de la restauració, és el símbol de lo que està passant. N'hi ha per dir alguna cosa, avui. Jo crec que avui podria... Bueno, de fet, lo que crec, però que el Palau de les Arts ara se dedica a fer la competència desleal al sector de la restauració, és l'últim. Que te pots casar, vol dir que pots fer el banquet allí. Totes les bases de València estan... separades de les zones de contaminació. Això és una base per analitzar la contaminació de l'aire. És la base, és la base de València que més analitza la contaminació, però curiosament ja no l'han ficat allà que van tots els cotxes, sinó aquí, que la majoria ja se n'han anat per una banda i una altra. De hablar con la gente de la calle, con la gente de los mercados, te aporta muchísimas cosas nuevas, o sea, sobre todo te aprendes mucho de cómo es la ciudad realmente, no la ciudad de papel, la que lees, etcétera, sino la ciudad de la gente que está padeciendo una serie de problemas, que tiene una serie de preocupaciones, que nadie le hace ni puñetero caso. Entonces yo creo que es una experiencia realmente interesante y que hay que hacerla, porque si no la haces,
no sabes exactamente cómo es la ciudad. Té una xiqueta de mes i mig i està en el carrer. O sea, és que és una cosa que no... Que això és primer món, escolta, que no pot ser. No és, evidentment no és. Que, mira, graveu allò, graveu... Això també tindreu que gravar, perquè el que jo diga... Pues estàs no tenen truc, no tenen truc. Saps què diu? Que així la policia i el govern no té cor. Quines serien aquestes 10 propostes que hi ha al programa? Governar d'una altra manera, amb menys autoritarisme, amb més participació, abogant pels pressupostos participatius, descentralitzant l'Ajuntament. Hem de fer d'aquesta ciutat també una ciutat on el turisme siga més sostenible, un turisme que no siga només de grans puntes dels eventos, sinó que estiga basat més en el patrimoni, més en la cultura i que tinga un nivell més consistent i més estable. Rehabilitació, plans d'ocupació perquè la gent tinga feina, centres de dia, equipaments per a gent major, l'institut i els equipaments públics que calen en este barri. 15 de perquè tinc 9 per a poder actualitzar-lo. Sí, perquè altres coses que han tirat, bueno, pues... Tiene un valor relativo. Però o sea, esto, además, el emplazamiento, el que tuviera la claro. torre, que era un horno de toda la vida, que... Nada. Al lado del Teatro de Marionetas. Bueno, ha pasado. Pues mira. Qué fuerte. Nada. Por esa no me la sabía, ¿eh? Son una suma de problemas concretos que si no los ves, no los vives, no te crees ni que puedan pasar. Te da la sensación de que esta Valencia es tan bonita que aquí dentro no pasa nada y realmente aquí dentro, dentro de esa Valencia, pues hay dos Valencias. La Valencia qué bonita eres y la Valencia que ves cuando sales a la calle de personas con gravísimos problemas. Pero la gente en estos momentos sigue con la idea de comprar pisos. Nosotros llevamos ahora... Estamos apostando mucho por la idea del alquiler. Del alquiler. Ah, porque nos parece... Yo me lo compré en la cúspide de... No, ya. Porque nos parece que en estos momentos la mayoría de la gente joven ya no tiene posibilidad de comprarse un piso. O sea, si por un lado hay casi el 50% de gente en paro, aparte con la movilidad que en estos momentos está aumentando, comprarse un piso aquí para luego irse a trabajar a... Yo qué sé. ¿Sale? Qué pena. He estado en el Parlamento 12 años, me he vuelto a trabajar 3 años y aquí sí. He estado luego dando clase otros 4 años. Hay que preguntar a la gente muchísimo más, porque la gente yo creo que es sensata y la gente muchas veces tiene mejores opiniones que quienes les mandan. Yo estoy convencido de ello. A veces la gente plantea cosas sencillas, plantea cosas muy útiles y plantea cosas muy baratas también. No gastándose tantas burradas de dinero como se hace en esta ciudad, se pueden resolver muchísimos problemas. Hola, buen día. Mira, las propuestas de compromiso para la ciudad de Valencia. Hoy lo traigo por lo que va a dar. ¿Dónde va a aparcar, dentro o qué? Dentro, debajo de la mesa. ¿Debajo de la mesa solo? Sí, sí. Vale, vamos. La hipótesis de ser alcalde es una hipótesis muy, muy improbable, por lo tanto no se ha de tener en cuenta. ¿Nosotros para qué trabajamos? Nosotros trabajamos evidentemente para tener una voz en el ayuntamiento, lo más potente posible, una voz que se oponga a todas las políticas que estamos combatiendo en estos momentos. Y yo también quiero decirlo, aunque estés en la oposición, tú puedes de alguna manera... utilizando una palabra de Mónica Frassoni, contaminar al mismo gobierno con una serie de políticas. Por ejemplo, si nosotros le damos mucho la vara a quien gobierne de que Valencia debe ser la capital de la bicicleta, seguro que avanzaremos algo. No tanto como si estuviéramos nosotros mandando, pero seguro que aunque sea por vergüenza torera, tendrá que plantearse muy seriamente el tema de la bicicleta. Si nosotros estamos planteando el tema de la rehabilitación, etcétera, pues tendrá que plantearse también el tema de la rehabilitación. Si planteamos, por ejemplo, el tema de las escoletas de 0 a 3 años, como hemos planteado, al final verás como en todos los programas que ya lo hemos visto, aparece ese tema. Entonces, eso... en un lenguaje de verdes europeos es un poco contaminar con nuestras ideas, generar un nuevo estado de opinión, y eso lo vamos a hacer pues estando en el gobierno y estando en la oposición, y lo vamos a seguir haciendo. Les falles, en primer lloc, són l'acte de participació més gran que té la nostra ciutat. Volem dir també que són un element fonamental d'integració de les persones nouvingudes. Volem ressaltar que és el moment més àlgid
de la indústria turística en esta ciutat. I també que és una gran festa, la gran festa de València, la gran festa del País Valencià i una de les grans festes d'Espanya. I ho volem recordar, les falles es fan a València i és bo que es facin en valencià. Bueno, pues acaba el dia, no? Ja està bé, ja estareu cansats. Hem estat, a veure, quantes hores hem... Collons, hem estat moltes hores, eh? Hem estat des de les 6:30 fins ara, que són les 10:30. M'he escapat una horeta, tret de so. Són moltes hores, eh? Però en general, en campanya electoral, els dies són d'aquesta manera. Sobretot en Compromís. Jo he d'insistir en Compromís. La faena d'eixir al carrer és molt intensa. La participació de la gent és molt important. O sigui, jo estic molt content de que quan vas a, concretament, a parlar, a eixir al carrer, doncs te trobes un mogolló de gent que diu, escolta, que me'n vaig a treballar, que he pogut eixir un rato, que avui no treballa i que te venen i tal. Jo crec que això és una cosa que té molt de valor. O sigui, l'interès de la gent, la il·lusió de la gent de Compromís, doncs jo crec que és una cosa molt positiva. Jo sí que he de dir, a més d'agrair-los, sí que he de dir que sense ells no seria possible. O sigui, i crec que és un element important. El treball polític no es fa com una obra de disseny en un gabinet, etc. Es fa sobretot en la voluntat de persones que creuen en una cosa, que volen dur endavant un projecte i que és un projecte col·lectiu, on un fica la cara, un altre fica altres coses del seu treball, però és un treball col·lectiu. Jo crec que és una cosa interessant. I en estos moments, a meitat de campanya aproximadament, jo he de dir que el que més valore, o sigui, és la il·lusió de la gent que està treballant en Compromís per València, per suposat de País Valencià, i la il·lusió per treballar i dir venga endavant i venga i tal. O sigui, crec que és molt bonic, a més és molt bonic. Te carrega les piles molt.